Bon dia a tots. Anem a explicar, a través d'un experiment, el caràcter polar de l'aigua. En aquest experiment, utilitzarem un generador Van de Graaff. Aquest generador acumula grans quantitats de càrrega elèctrica negativa a l'interior d'una esfera metàl·lica. Com hem vist anteriorment, l'aigua genera un dipol a causa que al voltant de l'oxigen es crea una densitat de càrrega negativa i sobre l'hidrogen una positiva. Així, si atraquem l'esfera del generador carregada negativament a l'aigua, es produirà una atracció entre la zona de l'aigua amb densitat de càrrega positiva, és a dir, els hidrògens, i l'esfera, desviant la direcció de l'aigua.